Molt bé. Després de 15 anys buida, la vella rectoria d'Orient cerca inquilí. El bisbat de Mallorca vol llogar l'espai per aconseguir doblers per la rehabilitació del llogaret de Bunyola. De moment ningú s'hi ha interessat. Es lloga finca rústica, de dues plantes, 1.000 metres de jardí, ideal per a qui vulgui dur una vida senzilla. El que s'ofereix és la rectoria d'Orient. Després de 15 anys deshabitada, el bisbat de Mallorca ha decidit treure-la al mercat de lloguer. El motiu que ha duit a prendre aquesta decisió és que les obres de reforma de l'església han estat molt costoses i els ingressos vendrien molt bé. Com que allà hi ha la rectoria que no s'emplea, doncs mira, una manera de retornar els préstecs seria posar en lloguer la rectoria. Jo he fet un escrit, era el bisbat, l'he cedida, era el bisbat, i el que se tregui del lloguer anirà restant, tornant aquest préstec per aquestes obres de restauració. Al carrer, la notícia està en motiu de conversa entre els veïnats. Bueno, m'apareix bé perquè l'estat que està és bastant penós i si els dobles que hi treuen reverteixen en conservar la casa, pues, bona feina. Si s'analitza fredament, potser no és cap. No és cap desbarat. Posar un lloguer, va, està mal fet. No m'agrada. L'església és un negoci com els altres? A la cuenta. Tot i que ja fa uns mesos que el cartell de es lloga està col·locat a les barreres de la rectoria, des de la parròquia afirmen que encara no han rebut cap oferta.